l'amor, l'amor és part de la vida. És un fet natural, de fet, suposo que el doctor Jo ho explicarà, però és biologia celular. De fet, sabem que l'envelliment celular, la degeneració celular, és causa fonamentalment de la mort d'envelliment, per entendre'ns, més enllà d'altres malalties que... Però, de fet, ara, una de les línies de recerca més importants a casa nostra i del món és la regeneració celular. Tots i tu, saben vostès que compartim amb Califòrnia. Segon, malgrat que és un fenomen natural, a les societats especialment occidentals, o com més benestants, es nega la vida i en canvi cada dia s'escenifica la mort per als mitjans audiovisuals. Ens hem convertit en una societat que vol ser vulnerable i els professionals sanitaris en moltes ocasions viuen com que la gent pensa que és un fracàs de la ciència. I per tant tenim un debat que va molt més enllà de aspectes estrictament sanitaris, que el que persegueixen, esclar, és prevenir la malaltia i curar la malaltia, però hi ha un debat cultural que té un impacte molt important en els sistemes de salut. Per tant, hem de tornar a donar sentit a la vida per donar sentit a la mort. Per això jo sempre he reivindicat que els professionals sanitaris, molts vostès estan aquí, o futurs professionals sanitaris, han d'interioritzar clarament que són una peça clau per donar aquest sentit. Que després ho contestem a la segona pregunta, perquè no es pot ser professional sanitari sense tenir ben interioritzat l'humanisme, la ciència i la tecnologia com a instrument, perquè acompanyes a la vida i a la mort. Acabo aquí. La meva experiència personal, més enllà de política, perquè jo vaig acompanyar a morir molta gent a l'època, a la dècada dels 80, 80, 90, molta gent jove que es moria de la sida, i per tant em va fer créixer com a persona. Estic totalment convençuda, em va canviar la meva visió de la medicina, perquè jo havia estat, pensava que m'havia format per curar. Els metges ens passa molt, a la infermeria potser estan més formats per cuidar, però els metges hem après que a part de curar, hem de cuidar i acompanyar en moltes ocasions en aquest tram final de la vida, no? I que aquest element és totalment substantiu en l'exercici de la professió. Per tant, sí que té sentit a la mort, més enllà que és un fenomen estrictament biològic, si no hi hagués malaltia, estic parlant, perquè l'envelliment, de fet, no és pròpiament una malaltia, encara que s'associen, però crec que hi ha un debat fonamentalment cultural de les societats occidentals i de les societats benestants. En canvi, curiosament, a països on l'esperança de vida és de 40 anys, que encara n'hi ha en el món, uns quants, des de Sierra Leona a altres, tenen el fenomen de la mort més interioritzat. Ho hem vist també aquests dies al Japó, com la cultura és un element totalment determinant per la contextualització, més enllà de la religió, la laïcitat o l'ateisme. En fi, segurament sortiran aquests altres debats, com que jo crec que s'ha donat sempre sentit a la mort, independent de les creences personals.